Avui la ruta de Copatges TV ens porta fins a Alella Vinícola. Ara estem en el seu restaurant. El Xavi Garcia ens ha de venir a buscar i ensenyar-nos el seu celler modernista i parlar-nos de la seva marca emblemàtica, el Marfil. Comencem el programa d'aquesta setmana traslladant-nos fins a Alella. I és que volem visitar Alella Vinícola, un celler centenari on s'elabora un dels productes emblemàtics de la comarca, els vins Marfil. Aquí treballen sobretot amb dues varietats, la pansa blanca i la garnatxa negra, amb les quals s'elaboren també vins dolços. Aquesta és la pansa blanca i aquesta és la garnatxa negra, no? Són varietats molt diferents entre elles, evidentment, i com veieu doncs, s'ha caramelitzat, s'ha deshidratat el raïm de diferent manera i amb això doncs, el que traiem és el poc suc que li queda, no? Perquè el resto d'aigua que hi havia a la valla s'ha deshidratat, s'ha evaporat i el que ens queda aquí és una concentració d'àcids, de sucres, d'aromes i una transformació, com veieu, del color, evidentment del sabor i també, evidentment, de l'aroma. Sí, perquè és curiós com un raïm de varietat blanca es va convertint en grans negres. Sí, això passa amb els vins igualment quan s'oxiden, no? Amb una poma, quan la talles per la meitat, s'oxida. És la mateixa reacció dels sucres, es caramelitzen i es transforma en un altre tipus de producte final. El producte final que en resulta d'això, quin és? Mira, el producte final, perquè veieu una mica, aquest seria un vi generós sec, totalment diferent del que m'ha explicat. Això és un vi de soleres i criaderes, també de pansa blanca, i el que té és una solera de l'any 76. Era un vi que s'havia fet fa molts anys a Alella Vinícola, i perquè la gent ho entengui és com un vi del sud, de la península, dels que fan encara xerès amb solera i criadera. Específicament d'aquest raïm surt això. Aquest és el Marfil molt dolç, que és un pansa de pansa blanca. Podríem dir que és un vi de panses fet amb la varietat pansa blanca. Són vins que aromàticament o organolèpticament s'assemblen a la tipologia de vins d'Hongria que estan atacats amb botritis noble. Aquí no hi ha una botritis noble, però hi ha una certa pacificació. És un vi més mediterrani, o sigui que el sol ha deshidratat això i ens transforma en aquest tipus de producte. I aquest és el violeta, que té una solera que vam començar a fer-lo l'any 2003, abans havíem fet unes proves i ens van agradar i ens vam decidir a treure aquest producte, i és exactament el mateix que el que m'ha explicat amb el blanc. Tots ells amb soleres i criaderes. No són ni misteles ni són vins de l'any, sinó que anem a vegades juntant diferents collites a través de les diferents soleres. Passegem amb en Xavier per l'interior del celler modernista del 1906, dissenyat per l'arquitecte Jeroni Martorell, deixeble d'Antoni Gaudí. I la cosa més simbòlica o més interessant és tot aquest seguit d'arcades que tenen una morfologia molt característica. Els arquitectes diuen que era una manera molt bonica i molt econòmica de construir edificis molt grans, perquè tota la força que aguanta la columna queda dintre de la columna i no feia falta aplicar els contraforts a banda i banda de l'edifici. Li dona aquesta tipologia que sembla, ens recorda una catedral. I en aquesta part més alta de l'edifici heu aprofitat pels dipòsits? Sí, aquí antigament és on hi havia tots els fudres de fusta, feien criances molt llargues antigament, i tota la fusta es va substituir ja fa anys per aquest material que brilla tant, que és l'acer inoxidable. És un material que va molt bé avui en dia per vinificar, perquè és molt net i sobretot molt inert, no cedeix res al vi, és higiènic i molt fàcil de netejar. Pugem fins a un dels punts de visita del celler on trobem un mapa aeri de la zona que ens constata que som a una de les DOs més petites de Catalunya. A Alella quantes hectàrees de vinya hi ha? En total hi ha unes 314 hectàrees.
Això és molt poquet. Això, si ho comparem, per exemple, amb el Priorat, que és de les petites, entre cometes, quasi ho deu tenir ja unes 2.000 hectàrees, no? Per tant, són 10 vegades més petits que els petits, i si ho comparem amb déus com el Penedès, que és de les grans, doncs 100 vegades més petits, no? El que entra un celler mitjanet al Penedès, potser ho entrem tots els cellers amb una collita aquí a la Déu Alella, no? Per tant, són ordres de magnitud diferents, característiques diferents, i el producte final l'hem de fer valorar molt, amb el valor afegit que li donem a l'ampolla, i sobretot l'objectiu de qualsevol vi amb denominació d'origen Alella és fer molta qualitat. Alella Vinícola també produeix vins escumosos de qualitat a través del mètode d'elaboració ancestral. Nosaltres, a més del mètode tradicional, el mètode tradicional és una segona fermentació amb una ampolla amb la xapa, perquè no perdi la pressió. Abans de col·locar el vi i de posar la xapa, es col·loquen uns llevats, sucre i algun clarificant, i aquí es fa la segona fermentació. Nosaltres no ho fem així, nosaltres fem una altra tipologia de producte que no addicionem el sucre, sinó que nosaltres tenim un vi base al qual l'hem parat abans que acabi de fermentar tot el sucre. Aquell mateix sucre que és endèmic del raïm, per tant ve de la vinya, el tenim aquí, no cal posar sucre, i sí que posem els llevats, evidentment. Aquí es tapa amb la xapa i aquí fem la segona fermentació. Llavors no cal addicionar el sucre, que és amb el que es fa normalment amb els caves normals. Visitem la botiga de l'Ella Vinícola i aprofitem per tastar dos vins, el Marfil Clàssic i l'Ivori Negre. El Marfil Clàssic és un vi de pansa blanca 100%, es vinifica com un vi blanc jove, però una vegada està fet, mantenim aquest vi a dintre del dipòsit inoxidable amb les pròpies vies, les pròpies mares fines, i això ens ajuda a donar-li un plus, alguna més. No és el típic vi jove fruitadet fàcil de veure, sinó que té una certa estructura que ens la dona la vinya, per tot això que hem explicat, i la manera de treballar-la s'adapta una mica al que tenim a la vinya i al perfil que busquem. Llavors, si tu ja el veus a la copa, ja el primer que veiem és que hi ha una certa densitat. Ja veiem que no és un vi d'11 graus, és un vi d'uns 13 graus, depèn de la collita fa 12,5, depèn quin altre farà 13,5, no volem anar més enllà. Per anar més enllà tenim altres vins, i sobretot que és un vi glicèric i dens en boca, estructurat. És un vi que no només serveix d'aperitiu, sinó que serveix per menjar sobre una taula, al voltant de diferents àpats. S'adapta molt bé, doncs provem-lo i a veure què et sembla. És un vi que té un any ampolla ja, llavors ja es nota aquesta evolució del producte. Per mi els vins d'Alella ben fets a partir dels 9-12 mesos és quan realment agafen la seva pròpia personalitat, perquè aquells aromes tan afruitats inicials de fruita blanca, fonoll, taronja o flor de llimoner, que són molt agradables, es van transformant en altres més senyors, més a herbes fresques o herbes seques a vegades, a fruites més madures, i tot això es va transformant dintre de l'ampolla. Sí, però tot i aquesta estructura de la que tu parles, es nota la frescor, es nota... És un vi molt fresc. Si tenim la sort que el clima, és que aquí fa molta calor, al costat del mar, el clima mediterrani fa molta calor, no, calor fa a Ciudad Real en ple agost,
nom semblant al de marfil va aparèixer l'ivori. Sí, ivori simplement és la traducció al català de la paraula marfil i és una marca que funciona molt bé amb l'anglès i el francès, per tant la vam registrar i amb això volem oferir algo diferent al marfil i ho traduïm amb dos vins, un blanc fermentat una part en barrica, amb molta més estructura, molta més cosa, molta més de tot, i sobretot dir que venen de finques úniques. Aquest vi, per exemple, és un vi de 3 varietats, Garnatxa, Syrah i algo de Cabernet, i ve d'una finca única. I l'ivori blanc, el mateix. Expressem alguna més concret i alguna més personal. Per tant, amb ivori, un blanc i aquest negre. Sí. Bé, veus aquí l'ivori negre, ja veus que a l'ella no falta color. Tenim un terrer que és molt fàcil obtenir vins amb molta estructura, amb molt de color, molta densitat, molta concentració, i això ho veus amb un estil de vi com aquest. Veus que té un llagrimeig molt dens, ens mostra també que són vins relativament alcohòlic, tots els nostres negres tenen un mínim de grau alcohòlic d'uns 14 graus, creiem que la maduresa de la pell i del raïm l'aconseguim amb aquestes vinyes més de coster a partir dels 14-15 graus i no ens fa por elaborar vins com aquest, per exemple, que té uns 14 graus d'alcohol. Collites com la 2008 i la 2009 arriben als 15 graus, per exemple. Mentre tinguem estructura i acidesa suficient per equilibrar-ho, doncs ens sembla magnífic i forma part de la nostra personalitat dels vins. Per tant, això ho trobem a la copa. Si el tastes, a veure què et sembla. L'estructura de l'alcohol es nota, però no molesta gens. Equilibra molt bé l'acidesa, igual que passava una mica amb el blanc. Això ja no és un vi d'aperitiu, evidentment, i és un vi que necessita ja un bon maridatge, perquè és un vi pensat per menjar. Per menjar, simplement això. Això funciona molt bé, doncs, el blanc, el que dèiem, amb la cuina mediterrània típica, sobretot d'estiu, arrossos, marisc, peixos, fritures, inclús d'aperitiu, i això, doncs, evidentment, amb coses més contundents, amb bases de carn. La gamma ivori ja està pensat més per això, per vins amb més estructura, tant el blanc com el negre, per acompanyar més l'àpat. Vins ja més gastronòmics. Xavi, moltes gràcies per rebre'ns, per obrir-nos les portes. De res, home. I fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres.